La creativitat és la capacitat de crear, de produir coses noves. És la capacitat d'un cervell per arribar a conclusions i resoldre problemes de forma original. Els nens creatius exploren el seu entorn, senten curiositats, cerquen alternatives i prenen iniciatives. Tots els humans naixem amb aquesta capacitat, que és necessària per l'entorn on vivim. Ara analitzarem els pensaments no creatius i els creatius. Les principals característiques dels pensaments no creatius són rigidesa, tribalitat, elaboració, opositat, pobresa racional combinatòria i pobresa ideacional. A diferències, els pensaments creatius presenten flexibilitat, imaginació, improvisació, transparència i fluïdesa. A mesura que els nens aprenen a plasmar un full les seves idees, podem veure l'evolució de la seva creativitat.